de les parcel·les gorra del camp de gimnàstic, que tota la vida hem tingut una parcel·leta d'un tros de terra lliure. Van començar el 2003 demanant cloaques, demanant que es deixessin d'arreglar les cases, però l'Ajuntament mai s'ha deixat per escrits a l'Ajuntament, mai. Al revés, ara deu fer del 2003 o 4 anys. 2010 va arribar la primera carta que el senyor Ballesteros ens fot fora al carrer. En quin moment havia el Xavier Terrés que mínimament s'anava aguantant, anava esborrejant el toro per on podia, per on podia, per on podia. Quan aquell senyor va marxar, va entrar Carlos Castillo. Carlos Castillo ens va ajudar mínimament, per cometes, tot el que va poder, i anava aguantant tot el cop. Però no ens fotia fora, sempre anava traient excuses per no fotre'ns fora. Vale? Nosaltres vivim tots aquí. I hi ha dos companys, més 7 o 8 o 10 persones que ja que sabem. Em sembla que som 10, 8 o 10. Vale? Llavors, ara, al canviar el Carlos Castillo, que va marxar del poder, s'ha anat a Barcelona, a dir, us acompanyarà. Llavors, ara tenim el senyor Milà, el dictador, perquè ja era, té cara de, i perdoneu l'expressió, cara de dolent. No té una bona persona, no té cara d'humilitat, d'ajudar les persones, com diu el PSOE o PP o la Bíblia Santa diu que ajudaran. No, tot això és mentir. Van a fotre's la cullerada i a fotre's al carrer. Agafar la màquina, com l'última vegada va dir, venia la màquina i va dir, les paelles s'han acabat, les tomates s'han acabat, ara vindrem a la màquina i ho xafaré tot. Bueno, llavors, el senyor Castillos ens va ajudar, bueno, mínimament, però ara tenim el senyor Milà, que és un dictador, tal com ha dit el company. El senyor Milà, l'última reunió, és molt llarg d'explicar, però bueno, més o menys, el senyor Milà, l'última reunió que vam tindre de fer cosa només aproximadament, ens va dir, bueno, que jo que tinc 1.300 metres quadrats, aquest senyor que té 150 metres quadrats, aquest senyor que té 600, jo un dia li vaig dir, bueno, tu que saps comptar i ets arquitecte, compta-m'ho. A mi m'aparteneixen, me sembla que són 4.000 euros. A mi, tenim dues casetes, aigua i llum, un jardí molt gran, bueno, aquest senyor que té 150 metres quadrats, a mi particularment, que el senyor quan li digui això s'enfadarà perquè ho sap, però no ho sabia, em sembla que li dona 18.000 euros. Vivint allí tot l'any, vivint tot l'any perquè té 5 fills, o 4 o 5, és igual, i a part la seva senyora aquí. Llavors, estem lluitant contra l'Ajuntament, senyor Ballesteros, gràcies a la CUP, que és l'únic que s'ha donat poder, l'únic que s'ha donat entrada directa al seu despatx, perquè jo, com Albert Martínez, t'ho poden dir que són dos senyors que hi ha aquí, doncs dia sí, dia tres no, estic amb ells. A vegades penso que em faig pesar, un mateix estat tres hores, però està tot el dia. Sí. Però bueno, és l'única solució que tenim. Per això demano, aquí, no sé si m'estan gravant o no m'estan gravant, que el senyor Ballesteros es foti un cop de mà. Crec que no, perquè està quadrat i està quadrat. Estem demanant una carta, segons ell, segons el senyor Milà, és la tercera reunió, la tercera vegada que li demano per escrit a l'Ajuntament, i al PP també, que aquesta setmana li he demanat, m'han dit que avui me donarien instància, veig que estan passant els dies, és normal, dies que passen, dies guanyen ells, i nosaltres s'avorrim. Llavors, el senyor Ballesteros pues, i el senyor Milà, bueno, a partir d'avui ens volen fotre el carrer, no ens volen donar res. Darrere nostre tenim el senyor constructor, que és el José Luis García, Rifaterra, Albert Vives, que és una empresa, no recordo, Jordi Conti Martorell, estic dient de memòria, aquests senyors estan darrere nou, darrere nostre ells tenen un 55%, nosaltres tenim un 50% aproximadament, i s'estan apartant perquè marxem. Perquè marxem, perquè marxem. Ara jo em pregunto una pregunta. Persones que han viscut allí tota la vida, perquè jo m'he criat allí, aquest senyor també, aquest senyor també, aquest senyor ha viscut allí, millor que jo, hi ha altres persones que no han vingut, ens volen donar un lloguer social.
fins ara no ho sabia jo el que era un Jurisdiccional, o la ignorància també me tapava perquè no veia el que era. Però un Jurisdiccional social són a pagar quan una escritura és meva, quan una escritura és meva, quan jo tinc aigua i llum i pago els impostos, el lloguer social són, doncs me sembla que són 40-50 euros, mentre jo visqui, no jo, el senyor que és més gran, que és estudiant, o persona que té 80 anys, per exemple la senyora Teresa, i per exemple la senyora Albar, la senyora Blanco, que és la mare d'aquest senyor. El carrer, el lloguer social, i tot. Per que Tarragona creixi i els milionaris que són, perdoneu si algú viu allí, a Llevant, els milionaris vagin a viure a casa nostra. Tot el carrer anant amb dos cacauets a la butxaca, contents d'haver firmat, al l'endemà, construcció per un. No sé què dir més. És una angoixa, una queixa, una guerra que porto amb l'Ajuntament, ho portem tots junts. L'Ajuntament no ens dona suport, no ens dona vida. L'altre dia vam estar al ple amb una pancarta. El senyor Milà ens va prometre diverses vegades, que els senyors ho poden dir, que ens donaria una carta amb el que es perteneix, però aquesta carta no ha arribat. Portem un retras aproximadament d'uns 2 mesos, o 3 ja. El senyor Milà, cada que ens veu, a la porta de l'Ajuntament, passa després. No, se'n va l'altre mateix, estàvem a la porta, estàvem tots preparats per anar al ple, divendres, dia 20. Vam veure el Milà, va marxar quan anava a tornar al Nadal, ell va entrar. Perquè, de veritat, l'estem atacant molt, no ens vol donar suport, no ens vol ajudar. I a partir d'aquí, ja no sé. Que Déu és. Gràcies.